A continuació, la següent proposta, La revolta dels cirerers, de Paco Gramaje. L'última proposta d'aquesta edició 2012 serà El senyor diputat, de Vicent Biosca. Rosa, com sí que es donava temps, si és que ja t'ho havia dit jo. Ai, mare, si no fora per mi. Sí, per tu que estaves fent de canyes ahir en el Vernoso. Ui. Som una parella de sarrapastrosos. En fi, ja podeu anar a coure el pastís. Mentre que coguem el pastís, arriba l'hora de les votacions. Preguem la vostra assistència durant tot l'acte i no se n'aneu, que encara queda el millor. Enguany, com que hi ha 3 premis, cadascú podrà votar 2 propostes. I així hi ha més oportunitats per a tot el món. Recorden de retallar 2 propostes. I dipositar-les en la urna que trobaran al hall. Ens queden moltes sorpreses. En 10 minutets tornem. I mentre acaba el recompte de vots, comencem amb l'entrega de premis de l'Imagina 2012. Comencem amb els premis especials. Demanem la presència a l'escenari del jurat d'enguany, del seu president, periodista i presentador Frederic Ferri. De l'actor de Maria Bona nit a tots, ja tinguem així el veredicte del jurat. Tinc que dir que ha sigut molt difícil i tinc que dir també que jo soc d'esta comarca. La veritat és que quan em va convidar Vicent, el regidor de Joventut, a participar en tots vostès, jo no sabia que ja eren 5 edicions i com anava així tot això. I al final tinc que dir-los simplement una cosa molt senzilla, i és donar-los l'enhorabona a tot el poble de la Font de la Figuera, perquè és increïble que avui en dia tanta gent hi acollisca d'esta manera una cosa que és simple, que és la cultura del poble, d'estar orgullós de tindre un poble com este,
i felicitar primer a l'Ajuntament i a la regidoria de la joventut i, com no, a tot el poble de la Font de la Figuera, perquè ens hem quedat un poc flipats de veure l'arte que tenen tots vostès per a mostrar. I perquè els que es queden descomptes no me peguen a mi només, tinc que es doni la paraula també als meus companys del jurat, a veure ells que es conten. Gràcies. Molt bona nit a totes i a tots. Gràcies, company. Bé, jo tampoc sabia molt bé on venia. Coneixia el festival, també soc de la comarca, soc d'un poble molt prop, de Vallada, i la veritat és que no m'imaginava el que anava a veure així. Us tinc que dir que tinc enveja sana. M'havien dit que la Font era un poble participatiu i ara quan estem així darrere de l'escenari veient el teló per darrere que té firmes des de l'any 32 de companyies que han passat per així, gent que actuava en valencià en el 33, companyies del 50, en el 75, i avui un festival de curts que feu la gent del poble, amb totes les noves tecnologies, que pleneu el teatre, que feu poble, que feu vida, i això és meravellós. Tinc que dir-vos que per a mi ha sigut una experiència fantàstica. I felicitar en nom de tot el jurat al poble per la creativitat impressionant que ens heu demostrat en els curts. Hem de dir que ja els havíem vist des de l'esperat, que hem sigut els primers. I res, i sí, vas al company. Perquè imagino que el que voleu saber és quins han sigut les guanyadores i els guanyadors. Donar-vos sobretot l'enhorabona a tot el poble per l'alta participació. Veiem com tenim el Teatre de Gom a Gom. Donar l'enhorabona a la regidoria de Promoció del Valencià i de Joventut per l'impuls tan important que es fa de l'audiovisual en valencià i quedar-me amb això. Jo també vinc d'un altre festival de cinema en valencià, de l'Inquiet, i és molt important que els nostres xiquets, els nostres joves, no tan sols participeu com ho esteu fent en la promoció i en la realització del cinema en valencià, sinó que vegem amb normalitat que som capaços de llegir en valencià, d'escoltar la ràdio en valencià, de veure la tele, però també d'anar al cinema en valencià. Gràcies. Ara sí que va de moda. No n'hi ha un redoble de tambors o alguna cosa? Algun tabalet o alguna cosa? No passa res. Premi millors efectes especials per al curt La Font de la Figuera, Terra del Montsià. Después del escándalo que vamos a dar, ahora que te veo, ¿verdad? local de la Font de la Figuera d'enguany és per al curt El misteri de la balena.
de crítica amb la nostra joventut. Per al Kurt, la revolta dels cirereres. Y només una coseta, que des que nosaltres, en nom dels nostres col·legues de Comarca, que és realment explicar-vos un poc per no es perdin com van els premis. Ara anem en els artistes, en els intèrprets, com si foren els Oscars. Més o menys. Tercer premi a la millor interpretació de la 5a edició de l'Imaginat 2012. Estem en el 2012, sí. A veure, per al Kurt, és que esta lletra no la ve jo. Rafael Rosendo Biosca. Per Terra de Monstruos. El segon premi a la millor interpretació és per a Dimas Botella del Kurt. Interpretació. Premi a la millor interpretació, este és coral, així que enhorabona a totes i a tots. Per al Kurt de Saxo de Mitjanit i per al Kurt del senyor diputat. Per als xiquets Inés Soriano, Marina Soriano i Àngela Belda i els xiquets Guillem Biosca, Júlia Biosca i Carme Pérez, que pugen tots. Vicent, del regidor de Joventut, que estarà per ell burlant ser prou. El tercer premi del jurat per al Kurt, però és que no em pot venir. Aniré jo al meu poble a Roblar i no em posaran el redoble de tambors. Saxo de Mitjanit.
personatges de l'Imagina, hem de dir que ha sigut difícil, que ens agradaria que haguessin hagut premis per a tots perquè tots eren mereixedors d'algun premi. Però el segon premi del jurat és per al curt Fosca. Si algú té alguna malaltia rara, el doctor Robert es podrà atendre. Per cert, aquest fruit d'al·lèrgia no xupa. I anem amb el curt guanyador. Sé que és un tòpic, però és cert. Guanyi qui guanya, enhorabona a totes i tots perquè tots sou mereixedors d'este nom que posa així. Primer premi del jurat per al curt, La revolta dels cirerers. Demanem la presència del regidor de Joventut, Vicent Muñoz. Moltíssimes gràcies a totes i a tots. M'han dit que la càmera no grava bé i que ficava el micro al mateix, un poc més a la dreta. Bé, jo estic supercontent. Entenc que fins ara els premiats, evidentment, estan més contents. I dic, a veure si ara m'ho ficar bé cara al públic que esteu mirant els premiats. Abans de continuar en el nom del Premi del Públic, que segur que enguany en fica 3, amb tota la intenció per fomentar la participació i per fomentar i per valorar, perquè la gent se senta valorada, segur que hi ha 3 premis i que, per tant, n'hi ha 3
curts que sí que tindran premi i els altres 5 no. Jo demanaria abans que res un fort aplaudiment als 5 que no puguen acabar, o sigui, que acaben sense cap premi. I com un 5è aniversari, qualsevol aniversari hauria de tindre el seu pastís i aquests xics estan preparant el seu pastís abans, anem a posar la música d'aniversari i anem a bufar el número 5 que tenim així preparat ja, amb el desig de que aquest concurs de curtmetratges dure moltíssims anys més i per supost serà gràcies a totes i a tots vosaltres. Per favor, la cançó d'aniversari i que entre el pastís. Perdó que, com m'imaginava que alguna mos faria, hem tingut en compte el demanar un pastís. Així que, per favor, si pugueu treure'l per ahí, que es fiqueu així damunt de la taula, el pastís de veritat. Si no se l'han menjat. deixa passar calor. I anem ja al que imagine que a tots, que a tots us interessa. Només anem a llegir els vots dels últims, dels 5 curts més votats. Comencem en 5è lloc, i per tant sense premi del públic, per supost, Saxo de mitjanit amb 78 vots. Una porta
he llegit, este era el que feia 6, perdoneu-me. El que fa 5 és, amb 90 vots, el senyor diputat. Enhorabona també. El que fa 4 és la Gàlia Fontina, en 105 vots. Per tant, tercer premi del públic de l'Imaginat 2012. A estos también hay que tirarlos con papel. Vale. El misteri de la balena. Segon premi del públic. La Font de la Figuera, terra de... Inclòs de la família, millor encara. Gràcies a tots per haver-me ajudat a fer aquest projecte. Abans de llegir el primer premi, vull agrair de veritat el que esteu patint la calor que sóc conscient que fa així dins. Animar moltíssim a la gent que seguisca participant, que puguem acoplar qualsevol cosa que puguem fer igual. Crec que estem aconseguint fer un concurs molt més que digne. Crec que totes i totes aquelles persones que heu participat durant aquestes 5 edicions i inclús les que heu vingut a veure els curts i no heu participat, sou partíceps d'aquest èxit. Esperem i desitgem de veritat que siga per molts, si farà per a tota la vida, per a tota la vida de cadascun de nosaltres. Vull agrair la presència també de la Corporació Municipal, del diputat Fran Ferri, el diputat més jove de les Corts Valencianes, sobretot del jurat. Jo no us he ficat ningú fregau, simplement us he dit que era la feina que els tocava i evidentment ens toca deliberar i aquesta tasca tan complicada és la que li pertany al jurat. I per això passem ja a la tasca tan complicada que té el públic també, que és, per això mateixa ho havíem presentat perquè
per afavorir un poc aquesta participació i aquestes possibilitats, el que cadascun de vosaltres votarà dos propostes dels tres premis que puguen haver, perquè es quedarà més repartit. Així que ja no m'enrotllo més, us ho promet. Passem al primer premi del públic de l'Imagina't 2012. I el premi és per a Fosca. La presència, la calor i deixeu-me que per acabar les meves paraules agraïsca l'enorme paciència. Jo penso que una de les coses més importants que ha de tindre el fer curs o el fer qualsevol activitat és ser crític en un mateix. Per això mateix, si en algun moment tenim que caracteritzar-se o exagerar les nostres coses, crec que és fonamental per a la vida democràtica i per al dia a dia. Però vull agrair enormement la participació de Josep, Mica, Marcos, Rosa i Míriam